Vámonos, Sarvi, égale. Ahí estamos. Venga, hombre. El camí de la imaginación. Vámonos. Si vols saber a què obra aquesta clau, no has de tenir por de lluitar perquè vols. Deixa que el teu cap et porti per on sap. Deixa que el teu cor et porti fins al tresor. Seguirem caminant pel camí de la imaginació. Seguirem caminant fins que trobis el teu gran tresor. Aventures i riures, tinc bones sensacions. Espera un viatge màgic ben ple d'emocions.